jo penso que suposa un gran pas. Ara sí que hem donat el pas potser definitiu, de per tirar endavant el projecte de la construcció de la nova biblioteca. El que es tracta ara és que les empreses presentin les seves propostes i una vegada les propostes es presentin, determinar quina serà l'empresa que tirarà endavant el projecte de la construcció d'aquest nou edifici, d'aquest nou equipament pel municipi de Cubelles. Hi ha una sèrie d'aspectes que cal considerar també en el que és la contractació del projecte. Per una banda és la construcció d'aquest edifici i per una altra banda hi ha també el que són les millores que hem introduït, on va tot el que és al voltant d'aquest nou equipament, que també les empreses hauran de fer propostes de què és el que volen, què és el que ens proposen, què és el que ells decideixen que es podria fer, i a partir d'aquí tenir tot l'entorn d'aquest nou edifici, d'aquesta nova edificació, també acorde amb aquest nou espai. Bé, del projecte inicial primer sí que es van reduir el que són el que és la superfície, si no recordo malament ara, són dades, el primer projecte que es va presentar anaven sobre els 2.000 metres quadrats, vam reduir, i ara són sobre 1.700 metres quadrats, si no recordo malament, i a partir d'aquí poques diferències més del projecte inicial, que es va iniciar després de l'any 2011, que vam fer l'encàrrec a l'opció que va guanyar. La distribució interior de la biblioteca, hi ha un espai que és pròpiament biblioteca, on hi ha l'espai pels més petits, hi ha també dues sales també d'estudi on pugui haver un espai en què grups d'alumnes del municipi hagin de fer algun treball que queda insonoritzat i que no molesten a la resta de persones que puguin estar a la biblioteca. I per una altra banda també hi ha un espai on hi ha un espai de formació, dues sales, i després una altra sala molt més gran en la qual es poden fer exposicions, es poden fer actes, es poden fer xerrades, és a dir, diversitat d'activitats que es puguin fer. Després de finalitzar aquest procés, que les empreses presentin les seves propostes, als 4 o 5 dies posteriors hi ha la reunió de les persones que formem part d'aquesta licitació i obrim sobres per poder veure quina és la proposta que millor s'acopla amb les necessitats i amb el que es demana en aquesta documentació. A partir d'aquí, decidir quina és l'empresa, que presenti la documentació que pertoca el més aviat possible i buscar posar la primera pedra com a mínim el més aviat possible. De fet, recordeu que hi havia una subvenció de la Diputació de Barcelona, hi ha també partida pressupostària, o sigui, en aquest aspecte penso que hem complert amb tot el que feia falta. Penso que el projecte és prou complex i tot s'ha de tenir el temps per construir, per fer les coses ben fetes, i esperem que en aquest any i mig es pugui estar acabada. Sí que ens pot donar també el cas, que així parlant amb els tècnics ens ho deien, pot haver-hi alguna proposta que es pugui acabar abans, fins i tot, més que res perquè les empreses que venen a vegades també volen enllestir el més ràpid possible els projectes i aquest podria ser el cas que poguéssim reduir una mica el que és el temps. En aquests moments nosaltres ja estem treballant paral·lelament amb la Diputació de Barcelona per concretar el tema del personal, el tema del mobiliari, o sigui, són temes que han d'anar paral·lels, han d'anar treballant, i en el moment que estigui construït jo penso que les persones que estiguin aquí al davant penso que han d'estar ja preparades per posar-la en marxa el més aviat possible, perquè la biblioteca és de tots els covellencs i covellenques, és un tema que no va de governs, no va de partits, això és un projecte que des de fa molts anys, fins i tot des del segle passat, podríem dir, que estem treballant que el Covellent necessita una biblioteca i ara per fi tenim el projecte, tenim la licitació en marxa per la construcció i que penso que és un triomf per tots els covellencs i covellenques que puguin gaudir d'aquest nou espai.